representa que soc Victòria, estic treballant fa 4 anys en l'Institut Carme Morvedre i bé, el que ha comentat Miguel Ángel és de bé, quan me van proposar encapçalar la llista a les eleccions sindicals, pues, la primera reacció és no, perquè me donava molt de dolor, no? Això d'estar allí la primera exposada, no sé per què, però bueno, pues no volia i també me donava un pot de respecte, no? Però després pensant-lo, pues has pensat que si comissions que és el meu sindicat, no? El que estic afiliada ja des que vas començar a treballar, pues me demanava participació, me demanava la militància, pues no podria dir que no. I bé, no podria dir que no, pues per diverses raons, no? La primera és personal, no? Sabeu els vincles afectius que tinc, no? En comissions, el fet de que mon pare va treballar tant de temps per al sindicat, pues ha fet que jo hagi viscut directament la problemàtica i la complexitat de l'educació pública i en concret el que passa aquí a la comarca, al Camp de Morvedre. I bé, i la segona raó, a part d'aquest vincle afectiu que hi ha, és ja ve de la reflexió, no? Perquè crec que Comissions és o sigui, continua afiliada per allò que és i per el que vol, no? És un sindicat que lluita per l'educació pública, per una educació laica, per a tots, equitativa, i a més té una política sindical efectiva, que és eficaç. Això sí que volia destacar-lo perquè moltes vegades no se veu, no? És un treball que és dur i costós, no? El que ha dit Miguel Ángel de tot el treball, la lluita en el carrer, les mobilitzacions, les manifestacions, això, ahí estan comissions, però el que fa, i penso que és una de les diferències, és canalitzar tot i s'afonsar la negociació i arribar a acords per a millorar les nostres condicions. I jo crec que això és especialment dur aquí, que tenim un interlocutor, com és el govern del PP, que s'ha caracteritzat per la prepotència, per un menyspreu absolut per l'educació pública. I bé, i a pesar d'això, Comissions s'han dedicat a negociar i assumir les responsabilitats com a sindicat i aconseguir millores, millores en els nostres drets, els sexennis, la paga dels 44 dies, i aquesta és una també de les raons per les que se continuï en comissions. I a que vagi a votar a les eleccions, i perquè necessitem tindre representació en la junta de personal per parlar allí dels problemes, de les mancances que té l'educació pública, que són els problemes que tenim aquí en el Camp de Morvedre també,